elegancia, por favor. Però qui és aquesta noia? Iris. I aneu els quatre junts? Però m'encanta molt. A veure, deixa'ls passar un moment. Un moment, entreu els quatre. Cuidado que entran los youtubers. Los fashion de Cornellà. A veure, aquí al mig, a veure. Però quina elegància, per favor. Tu qui ets? La Iris. La Iris? La Kerly. La Kelly? Kenny? Kerly? La Carla. La Carla, la Kerly... I el David. Què passa, David? Com estàs? Ara farem una cosa, perquè sou molt guais. Anem a posar música del David i ballem un moment, David, pínchanos lo que quieras, que vamos a bailarlo en plan youtubers. Mira, els joves de Cornellà. Vinga, mans en l'aire. La Kerly, la Carla... M'encanta molt. Escolta'm una cosa. Mira. Tu quants anys tens? 17. I vas amb aquestes noies con el triunvirat. Ets molt alt, tio. Que jugues a bàsquet? Bueno, però perquè no vols. Escolta'm, què demanes als Reis? Pues mira, un MacBook. ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Qué has dicho? Es que es muy moderno. No... Es que no me he enterado. Un MacBook. ¿Qué es un MacBook? ¿Apple? ¿Apple? Pues un ordenador. Un ordenador de Apple. Y bueno, te has portado bien. Tienes pinta de portarte bien tú, Cuando duermes, ¿no? Un poco. Y tú también, ¿tú qué demandas? El aprobado de inglés. El aprobado de inglés, ¿pero qué nivel? ¿El first? ¿El first? El aprobado de inglés. ¿Y tú qué pides? Un altre aprovat d'inglès. Molt bé. Què estàs estudiant, anglès? No, segon de batxillerat. Segon de batxillerat. I tu què demanes? Batxillerat en sí. Molt bé, escolta'm, em deies alguna cosa? Que l'streaming. Ja? Escolta'm, un moment, no marxeu. Estem a punt de començar a emetre amb streaming per tota la gent que ens està veient des de casa seva, a tota la gent cornellanencs i cornellanenques que ens esteu veient des de casa. Això és la plaça de l'Ajuntament. Estem amb alguns youtubers de Cornellà. Aquestes noies tenen 2 milions de seguidors cada una en Instagram. Són gent superfamosa. Amb tots vosaltres estem esperant els Reis de l'Orient amb bona música. Del Patge Dani. Dani, que soni la música de Nadal! Venga, a bailar-la un poco. Que bonic. Estem ja? Mira. Anem a veure. Nit de Reis. Vol dir que estem a punt d'entrar en streaming? Veure. Nit de Reis 2026. Vinga, manos arriba, tothom! Que no veus? Són els meus amics, los youtubers. Un aplaudiment per tots quatre. Gràcies, guapos. Allà, gràcies. Què ha passat? Dilo. Dilo. Que lo diga yo. Nos tenéis que seguir en las tranquilas. Vale! M'encanta aquesta gent, de veritat, molt bé, Bueno, anem a parlar amb més gent. Anem a parlar amb aquesta mare d'aquí que fa cara d'estar contenta com unes Pasques. Aquí tenim 3 generacions. La mare, la filla i la neta. Tu com et dius? Eva. I tu? Maria. I tu? Lea. La Maria és la iaia. L'àvia, què dieu, iaia o àvia? La baba. Baba. La Maria, que tenia moltes pigues molt simpàtiques, i la seva filla també té unes pigues molt mones, i la neta de moment està aquí tranquil·la. Com esteu? Molt bé. Sou d'aquí de Cornellà? No, som de Barcelona, bueno, del Maresme, però ara mateix nosaltres vivim a Holanda. Ah. Espera que ho paeixo, O sigui, sou del Maresme d'on? De Mataró? De Cabrils. Sou de Cabrils. Llavors Cabrils heu dit massa calor, massa mar, ens anem a viure a Holanda. Exacte. Qui viu a Holanda? Nosaltres. Vosaltres dues? Amb el teu marit, que és holandès? No, és d'aquí. I tots tres veu dir, ¿dónde nos vamos? A Holanda, al costat d'Amsterdam. A prop, sí. Molt bé, per feina i per coses, Esteu bé allà? Estem molt bé. I ella és la baba que viu aquí. On viu ella? A Cabrils. A Cabrils. Y de tant en tant venen i estàs més contenta que unas Pascuas. Hasta aquí lo he entendido todo. Cabrils, Holanda, pero el tema es, ¿y por qué los Reyes en Cornellà? Perquè la meva prima, La teva cosina la meva cosina, viu a Cornellà i ha dit, veniros todos pa Reyes. veure-la. Molt bé.
Escolta'm, com es diria en holandès Bon Nadal? Prettig Kerstdagen. Tiene nombre de estantería del Ikea, ¿eh? Un poco, ¿cómo has dicho? Prettig Kerstdagen. Prettig Kerstdagen, ¿eh? Que és la típica estanteria, la Molly, de tota la vida, la Billy, de tota la vida, però... Molt bé, escolta'm, que vagi molt bé, eh? Vinga, una mica de música, estem amb streaming per tota la gent de Cornellà. És la nit de Reis, manos arriba, mans en l'aire, Cornellà! Uau, com m'agrada, eh? Mira, vull parlar amb aquesta noia, també. Hola, hola, com estàs? Bé, Com et dius tu? Débora. Débora, i és d'aquí de Cornellà? Sí. De sempre? De sempre. Has vingut sola? No, Amb qui has vingut? amb el Raül. Amb aquest noi que és el teu company i el teu fill? És el Raül? Sí. Hola, Raül, com estàs? Què tal? Molt bé. Ho veus bé des d'aquí? Sí, A tu quin rei t'agrada més? El rei Melcior, el rei Gaspar o el rei Baltasar? Melchor. El Melchor, eh? El Melcior. Molt bé. I escolta'm, tu saps qui és el mag Maginet? Sí, I el Bernadet? sí, I el Melquíades? sí, I la fada Ondina? sí, Ho saps tot, no? Què demanes als reis? de tot. Vale. Passeu-vos-ho molt bé, Débora. Gràcies. Viviu aquí de sempre? Sí, sí, sí. Molt bé. A veure, hi ha algun nen o nena que porti una carta que la pugui llegir? Ara parlem amb aquella nena. Hi ha algun nen o nena que porti la carta als Reis? Allà, anem a veure. Anem a demanar-ho. Hola. Una pregunta. Tu com et dius? Denis. Deni. Denis. Quants anys tens? 8. Vale. Denis, vaig a fer-te una pregunta. Allà baix a la fira ho hem fet. Hi ha molta gent, estem esperant els Reis de l'Orient. Després anem a parlar amb aquells nois d'allà, aquell que s'amaga, aquell que cota el cap més joves, d'uns 16 o 17 anys, aquells d'allà, aquell. Denis, et puc demanar un favor? Sí, Tu em deixaries llegir la teva carta privada, privadíssima, íntima, personal, en veu alta? sí. Segur? Mm. Un aplaudiment per en Denis. Tinc la carta dels Reis d'en Denis. A veure, Denis, tanca els ulls. Anem a llegir el que diu en Denis. En Denis diu... Mi nombre es Denis, tengo 8 años. Este año me he portado y podía ser muy bien, regular o mal. Ella ha marcado muy bien. Este año te voy a pedir... ¿A quién le demanas? ¿A quién rey? Al 3. Els tres, eh? Este año te voy a pedir 3 cositas. Pero de aquests 3 senyors de l'anorac groc. Hola, caballeros, los de la brigada. Señores, ¿han visto la cavalcada? Heu vist les carrosses? Ja venen? D'acord. Diu el Denis, este año te voy a pedir 3 cositas. Home, para los abuelos, la primera pels avis. Això diu molt a favor teu. Para los abuelos, el Mario Contara? No. El Mario Kart. El Mario Kart. Para los abuelos. La linterna para los titos. Nintendo. ¡Ah, la Nintendo! La Nintendo para los titos. Perdona, ¿eh? Denis, esto es una estrategia buena. Voy a casa a los abuelos. Curiosamente tengo la Mario Kart allí. Voy a casa a los titos. Mira, una Nintendo. ¿No, una mica? Vale. Para los titos, el FIFA 26. Sí. Para la Play. ¿Para la? La Play 4. Para la Play 4. Para los papas. Un cable de la televisión de la Nintendo. Los papas necesitan... ¿Qué más importante para los papas que un cable de la Nintendo? No sabe nada el Denis, ¿eh? Vale, diu, vale, que estéis muy bien, adiós. Os informo que lo vamos a hacer en casa de la tita Maite. Los Reyes. O sea, que no se equivoquen. Que no lleven el cable de la Nintendo al vecino del tercero segunda. Que la liamos. M'encanta molt. I uns cromos dels teus jugadors preferits, no? Tu ets del Barça? No. Del Madrid?
No, D'aquí. de l'Espanyol. Molt bé. Visca l'Espanyol, un aplaudiment, sí senyor. M'encanta. Visca l'Espanyol, Quin partidàs l'altre dia. Què ves? Hi ha una nena que vol llegir. Una carta, una mica de música dels Reis de l'Orient. Escolta'm una cosa. A veure, un moment. Dani, perdó, un blackout. Gent de Cornellà. I tothom diu, què? Gent de Cornellà. Però heu de cridar més. Gent de Cornellà. Els que tinguin ganes de Reis de l'Orient que aixequin les mans en l'aire. Atenció, pares i mares, agafem el mòbil i obrim el lot. Abrimos la linterna del mòbil. Tothom, mòbils en l'aire. Mòbiles arriba. Llum, llum, llum. Els nostres tècnics de llum, traiem tot el que puguem, si podem, Baixem la llum de tot arreu. Mòbiles arriba, mòbiles arriba. Molt bé. M'encanta treballar amb aquest equip de tècnics de so, de llum, d'àudio i de tot, Mòbils en l'aire i una mica de música de Reis. Dani. Movem els lots a dreta i a esquerra. Que bonito. Que bonic el camí per entrar. Vinga, aquests lots en l'aire, els movem a la dreta i a l'esquerra. Ses majestats, els Reis de l'Orient, en Melcior, en Gaspar i en Baltasar, a punt d'arribar amb les carrosses, han arribat puntualment a les 6 de la tarda. Hi havia l'alcalde Balmont que els estava esperant amb una gentada impressionant a baix de la fira. He tingut el gust de viure-ho. I ara, de seguida, aquí, a la plaça de l'Ajuntament, aproximadament a les 8 de la tarda. Això vol dir que falta molt poc. Estem en streaming. Ens estàs veient des de casa? Hola, estem en directe. La cavalcada de Reis de Cornellà, els Reis de l'Orient, lots en l'aire! Jo ja veig algunes llums, No sé què passa. Molt bé, tornem a obrir llums de plaça. Moltes gràcies. Qui volia llegir la seva carta? Aquí hi havia un nen, no? No. Qui té una carta que jo pugui llegir? Qui em deixa la seva carta? Algun nen o nena que tingui una carta dels Reis que jo la pugui llegir? Mira, vaig a llegir la meva. Porto la meva. Puc llegir la meva carta, Dani? Puc llegir la meva? Va, mira. Els Reis Mags de l'Orient. Jo dic, benvolguts Reis de l'Orient. Jo la donaré, si puc, al rei Melcior. Jo sóc del rei Melcior. Benvolguts Reis de l'Orient. Sóc en Pep Callau, pallasso i animador. I aquest any us demano aquestes cosetes. Demano que totes les persones de Cornellà i de Catalunya i de l'estat espanyol i del món i d'Estats Units, especialment els governants, tinguin una mica més de sentit comú. Aquesta és bona, no? Una mica de sentit comú. Després demano una mica més de mà esquerra a tots els nostres dirigents i governants. Després demano tenir ganes de seguir amb força la meva professió per fer riure a les persones de tot arreu. Després demano tenir una mica de tranquil·litat d'esperit per fer una vida una mica equilibrada. I al final diu, i també un portatrajes nou pels meus vestits de pallasso. Firmat Pep Callau. És la meva carta als Reis. Què us sembla? Està bé? És la meva. Jo demano això, no sé. Jo demano això. Va, molt bé! Mira la holandesa. Mira, una altra carta. Hola, pare. De qui és? De la nena. Com es diu? Diu. Li fa vergonya. Com es diu? Vera. Vera. I quants anys tens, Vera? 10. Amb aquest... És un gorro del Harry Potter? Bienvenido a Hogwarts, Vera. La Vera diu... La Vera és una nena gran ja, Diu, hola, Reis de l'Orient, amb una lletra superguai. La puc llegir, Vera? Hola, Reis de l'Orient, aquest any m'he portat molt bé. Algunes vegades no, però altres sí. Unes no, altres sí. Unes no i altres sí. Algunes no i altres sí. I així he anat passant l'any. Algunes vegades no m'he portat bé i altres sí. Ha quedat clar això, Vera? Però sobretot que sapigueu que algunes vegades no m'he portat bé, però altres sí. Val. No et vull demanar res perquè no... Perdona? No et vull demanar res perquè no ho necessito.
Cuidado que això, estem davant d'una cosa especial, eh? La Vera diu, no m'ho estic inventant, no et vull demanar res perquè no ho necessito i sé que el que vosaltres em porteu m'agradarà. Només et demanaré coses per la meva família com pel meu germà Teo. Una cosa perquè no tingui... Perquè no tingui què? Que no tingui? Vale. I un braç de monitor. Un braç de monitor. Ah, d'acord. I per la meva mare, la Thermomix. Per la meva mare, la Thermomix, que la meva mare aquest any s'ha portat unes estones malament i moltes molt bé. Unes estones malament i moltes molt bé. Perquè quedi clar, podeu portar-li la Thermomix perquè s'ha portat unes estones petites malament i moltes molt bé. Pel meu pare, el que vulgueu. El meu pare, el que vulgueu, vulguem dir... A veure, si acabem amb uns calçotets i uns mitjons, també està bé. El meu pare s'acostuma a portar més aviat bé que malament. Pel meu gos, una joguina molt dura, que la pugui mossegar i no es trenqui. I per la meva família, una manta elèctrica, molt grossa, que hi càpiga tota la família. La manta elèctrica més gran del món. Espero que pugueu portar-ho tot a la Magòria. O la majoria de les coses. M'encanta molt, Vera. Un aplaudiment per la carta de la Vera. Que bé. Atenció, gràcies, gràcies. Senyor regidor, aquest noi, un aplaudiment, que és un dels responsables tècnics que tot això funcioni així. Mans en l'aire, Cornellà! Arriben els Reis de l'Orient! Mira el Pablo! Pablo! Mans en l'aire, tothom! Anem aquí a aquesta banda. Hola! Com esteu? Hola, què tal? Que no he vingut en tota l'estona. Com esteu? Hola! A veure, anem a parlar aquí, amb aquesta mare que porta els cabells així. Com et dius tu? Rocío, I d'on ets tu, Rocío? de Cornellà. Cornellà tota la vida. Toda la vida, sí. Nascuda a Cornellà. Sí. A quin barri? Al San Ildefons. A San Ildefonso, donde los niños del gordo. Sí, pero... De 24.371.000 euros. No, Sant Ildefons té el millor mercat de Catalunya. Sí, sí. La plaça Catalunya. La Fira de Pallassos, allà, la mostra. I qui és aquest? El pare del nen. Molt bé, i tu com et dius? Ernest. Atenció a la pantalla. Atenció a la pantalla tothom. Mireu, Cornellà és una vila fantàstica. He estat veient en el rànquing de població de tot Catalunya. Cornellà em sembla que està a la 13a posició per número d'habitants. Tenim Barcelona capital, em sembla que tenim Hospitalet, després deu venir Tarragona o Lleida, en fi. Però Cornellà té una cosa preciosa, que és una ciutat oberta, una ciutat integradora, una ciutat on hi ha una cosa que funciona molt bé i és que és una ciutat que rep amb els braços oberts a tothom que té ganes de respectar-la i de participar. I això se'n diu una ciutat amb esperança. I parlant d'esperança, a la nostra pantalla anem a veure un vídeo de què és l'esperança de Cornellà. M'espero. El veurem. Un minut encara, tinc un minut? 2 minuts tinc, perfecte. Va, anem a parlar una mica. Encara no el veurem el vídeo, el veurem d'aquí una estona. Un momento, Cornellà, que esto parece el Viernes Santo. Mans en l'aire, que arriben els Reis de l'Orient! A veure, però aquest pare, però aquesta família, però què és això? Jo vull un pare com aquest. No, el meu era un pare simpàtic. Un pare que el tio que porta un barret de patge, com estàs? Molt bé, molt bé. On ets tu? De Cornellà, tot. I ella és la teva companya, com et diu? Keila. Sheila. Keila. I tu qui ets? Aloe. I aquest qui és?
És un patge reial o és un rei? Escolta'm, sou de Cornellà. De sempre. Molt bé. I portes, m'encanta molt, portes el teu barret de llana per sobre el barret de patge. És que l'any passat s'ho va oblidar a casa, això. El Baltasar s'ho va deixar... El Baltasar va deixar-se el seu barret a casa vostra i l'esteu portant per tornar-lo? M'encanta molt. Escolta'm, però quina família més guai de tota la vida. A quina escola vas tu? A Nazaret d'Esplugues. Però tu estàs contenta, no? Sí. Escolta'm una cosa, però tu tens uns pares guais, que els agrada molt el Nadal. Sí. Has fet pessebre? Sí. Has fet arbre? Sí. Has decorat amb boles i coses la casa? No. Has cagat el tió? No. No cagues el tió, tu? Bueno, no passa res. Ha passat el Pare Noel? Sí. I ara els Reis? Sí. Saps què teniu tots tres? La mirada brillant, d'estar contents i il·lusionats. M'encanta, un aplauso. Un aplauso. Encara no estem a punt, ja m'ho direu. Tenim aquí una colla... Clar, aquests són els joves, Aquesta gent tenen 14, 15, 16, no? Més o menys, 15, 16 anys, tots amb les caputxes. ¿Qué pasa, bro? ¿Cómo estás? Bien. Porque hay que hablar un poco así. ¿Qué pasa, tío? ¿Cómo te llamas? Unai. Unai, ¿cómo va todo, tío? Bien. Bien, no dándole. ¿Qué has venido con los colegas? Sí. A ver a los Reyes Magos, Unai. Sí. ¿Quién es el de la capucha grande? Paul. ¿Cómo se llama? Paul. ¿Qué pasa, Pol? Com estàs, tio? Muy bien. Bé, no, amb els col·legues. Amb els col·legues. Sí. Fins a quina hora us van deixar sortir el dia de Cap d'Any? Yo no salí. ¿Y los colegas hasta qué hora? No sé. ¿Las 3, las 4, las 5? ¿A qué hora? 11. A les 11. És que tu ets la noia que els acompanya, com et dius? Ariadna. I què sou, una colla, sou col·legues de què? De classe. Què estudieu? Quart de l'ESO. Molt bé. Esteu contents? Estem sortint amb streaming. Ho tenim, ok. Atenció, parlàvem del Cornellà, de l'Esperança, també la gent que està a la parròquia. Hola, bon dia. Bon dia, com esteu? Parlàvem del Cornellà de l'Esperança i ara anem a ensenyar-vos unes imatges que recullen una mica una passejada per les activitats de Nadal aquí a Cornellà. Endavant, vídeo! Hay en tus ojos con solo mirar que estás cansado de andar y de andar y caminar girando siempre en un lugar. Sé que lo imposible se puede lograr, que la tristeza algún día se irá. Que el alma vuela por cantar una vez más. Saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara, amor, esperanza, pintar el futuro con el corazón. Saber que se puede, se puede, se puede. Saber que se puede pintarse la cara. Un aplaudiment ben fort. Home, Cornellà, que xulo, Hem vist el mar. Mira, a veure aquesta... Oh, ja les he perdut. Perquè deia els Reis d'Orient, A veure, què podem fer la realització? Potser no, podem tirar una mica endarrere per veure les lletres importants que hi havia al final del vídeo, a veure si les llegim entre tots, que m'ho han recalcat 3 vegades i que jo estic una mica, clar, estic nerviós, jo també m'heu d'entendre. Ho estem provant, em sembla, Ho estem provant. Al final del vídeo deia Nit de Reis, em sembla, 2026, a veure si... Bueno, no? Sí? Pot ser. Ho deixem, no passa nada. Vale, escolta'm, els Reis estan a punt d'arribar, es veuen llums, què ha passat? Què ha passat? Què? Aquell pare m'està dient alguna cosa, aquest senyor, què ha passat? Què ha passat? Que ya están aquí. ¿Dónde están? ¿Tú los ves? Ponte aquí arriba, sube, a ver, ¿qué ves? ¿Qué ves? Es un taxi de Barcelona. Calabazas.
¿Tú cómo te llamas? Francisco. Francisco, estás nervioso como yo. Portes la barba com el mag Maginet, eh? M'encanta. Escolta'm, anem a conèixer una mica la gent de davant. Sí, hi ha la policia local, la Guàrdia Urbana. Jo crec que estem a punt, però mentre no arriben... Hola! Hola, Cornellà! Uau, però quina gentada! Déu meu, que anem a parlar amb tothom. Anem a parlar amb aquest senyor, que està más abrigado que todo. Caballero, ¿qué le pasa? Un poco de afónico de las anginas. ¿Pero cómo se llama? Pedro. Pedro, sí que puedes hablar un poco, no pasa nada. ¿Te estás tomando algo, Pedro? Sí, antibiótico. Tienes que hacer antibiótico, ¿eh? Entonces hay infección allí, ¿eh? Tienes que tomarte un jarabe, el antibiótico y unas gárgaras con miel y limón. Sí. ¿Dónde es nacido usted? Perú. ¿En dónde? En Perú. En Lima. Chimbote. En Chihuahua, no lo conozco, ¿es chulo? ¿Es bonito? El norte. Estamos encuestando lo que el Perú quiere escuchar. Panamericana. Televisión. Vale, molt bé, bones. Ramon, que estic molt content de veure, t'he parlat de... En fi. Com esteu, Cornellà? Mans en l'aire! Home, això que sona. Uau! Tot preparat l'escala perquè pugin els reis de l'Orient, ses majestats, en Melcior, en Gaspar i en Baltasar, a punt d'arribar a la plaça de l'Ajuntament, l'alcalde que el rebrà, tindrem el Parlament a dalt i seguiran fins a les 10 del vespre una cavalcada llarga i després a portar regals als hospitals i als llocs, en fi, una cavalcada fantàstica. Ara he vist en Ramon aquí. En Ramon, vinculat a la regidoria de Cultura i de Festes, que em va regalar un original de la música del Festival de Pallassos de Cornellà, que la guardo com oro en paño. Ramon, bon any. Va, que estem molt contents. Mans en l'aire tothom, Cornellà! Mira el carter reial, que l'estem veient allà, que estic veient la carrossa del carter reial, que ja estan arribant. Arriben els reis de l'Orient! Uau! M'he quedat al·lucinat, no tinc paraules. Estic més content que un gínjol. Estic encantat. Hem parlat amb gent de Cornellà que ha vingut a viure a Cornellà d'Extremadura, gent que ha nascut a Cornellà, el senyor Pedro, que està fònico i que va néixer al Perú, una gent que viu a Holanda, gent de Cornellà. Estem encantats. Ve el cap de la Guàrdia Urbana, que li vaig demanar, senyor de la Guàrdia Urbana, vostè que és el responsable, estan arribant les carrosses? Sí, les tenim aquí, ja. Com ha anat fins ara? Ha anat molt bé, molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. La gent 1047 que ens està explicant les coses. Mira! Les carrosses! Aixequeu les mans en l'aire. Aixequeu els mòbils per indicar als reis que estem aquí. Obrim la llum dels mòbils. Que tothom obri els mòbils. Aquí! Aquí! Obriu els mòbils! Aquí, majestats! Reis Mags d'Orient! Melcior! Gaspar! Baltasar! La gent de Cornellà ens està esperant i de quina manera tenim el Patge Dani que ens està punxant la música. Estem en streaming per tothom. A la gent que esteu a casa, els reis arriben per tothom. La nit més bonica de l'any. Oh! Mira! Quines carrosses més precioses! Aixequeu els mòbils en l'aire, Cornellà! Em vaig aquí dalt, jo també. Em poso aquí dalt. I vindran per aquí. I pujaran per aquesta escala. Mare meva, pujaran per aquí. Vinga, obriu els lots en l'aire, Cornellà, que arriben els reis de l'Orient, tots els nens i nenes. Arriba, amunt! Rei Melcior, rei Gaspar, rei Baltasar, ens hem portat una mica malament i una mica bé, però és que som humans, però veniu a veure'ns. Espera, Dani, un moment. Un moment que diu una cosa.
Espera, que paro això. A veure, ara, abans de que arribin els Reis, molt ràpid. Tots els nens i nenes de Cornellà, poseu-vos la mà a l'orella. Coses imprescindibles avui. Quan hagin arribat els Reis, quan hagin pujat al balcó, quan l'alcalde els hagi dit bona tarda i els Reis contestin i ens facin un discurs i els hi donguin les claus de la ciutat i tornin a marxar amb les carrosses a la cavalcada, totes les famílies ràpid cap a casa. Arribant a casa, sopar una mica lleuger, una mica de caldo, una mica de verdura, un iogurt, deixar l'aigua pels patges i anar a dormir d'hora. Tots els nens i nenes, aneu a dormir d'hora, tapeu-vos, intenteu descansar. No pretengueu controlar res. Aquesta festa ens controla a tots. Anar a dormir d'hora. Amb l'estómac, I demà, quan us lleveu, segur que els Reis han passat. Molt important. Senyores i senyors de Cornellà, famílies cornellanencs i cornellanenques, els Reis de l'Orient han arribat a la plaça de l'Ajuntament. I estan venint, estan caminant, aixequem les mans en l'aire, arriba! Mira! Ja arriben! Majestats, benvinguts a Cornellà, benvinguts a la plaça de l'Ajuntament. Jo callo i tothom aplaudeix, tothom anima. Aplaudiment per ses majestats, els Reis Mags de l'Orient. Caminar
esperando siempre en un lugar. Sé que las ventanas se pueden abrir, cambiar el aire depende de ti, te ayudará, vale la pena una vez más. Saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara, color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Mejor perderse que nunca embarcar. Mejor tentarse a dejar de intentar. Aunque ya ves que no es tan fácil empezar. Y yo sé que lo imposible se puede lograr. Que la tristeza algún día se irá. Y así será, la vida cambia y cambiará. Sentirás que el alma vuela por cantar una vez más. Saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara, color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara, color esperanza, pintar al futuro con el corazón. Vale más poder brillar que solo buscar ver el sol. Pintarse la cara, color esperanza, cantar al futuro con el corazón. Saber que se puede, querer que se pueda. Como dice Colombia.
Bona tarda, nens i nenes de Cornellà. Senyor alcalde, el Mallinet, la Fada Ondina, amics i amigues d'aquesta ciutat tan especial. Gràcies per fer que la nit d'avui sigui la més màgica de totes. Visca la nit de Reis! Com ja sabeu, hem fet un llarg viatge travessant el planeta i en la nostra travessa hem gaudit de tota la diversitat del món, des dels tons rosats del desert de Petra, passant pel blanc del Pol Nord, el blau brillant de l'oceà Índic o el verd intens de l'Amazònia. I en tots aquests llocs hem conegut molts infants que ens han mostrat els colors més bonics de tots, que són l'esperança, l'amor i la pau. I ara són aquí, a Cornellà, on gràcies al nostre vell amic Mallinet i l'estimada Fada Ondina, hem rebut la millor de les acollides a les més esteses i plenes d'il·lusió. No la perdeu mai, la il·lusió, ni l'esperança. Sense il·lusió, nosaltres no hi seríem. Estimeu-vos i ajudeu als demés, a casa, a l'escola, cada dia, per fer de Cornellà un lloc encara millor. I parlant de Cornellà, hem de dir-vos que en Mallinet ens demana que us diguem que tothom estigui tranquil. Portem moltes sorpreses, moltes joguines i molts llibres, però també portem una mica de carbó. Abans de seguir la cavalgada, senyor alcalde, deixeu-nos escoltar el que els infants ens responen cada any. I la pregunta és veritat que sou bons nois i noies? Sí! És veritat que jugareu i llegireu molt? Sí! I és veritat que estimeu a Cornellà? Sí! Visca els nens i nens de Cornellà, visca el mag Mallinet i visca la ciutat de Cornellà! Bona nit. Esteu contentes i contents? Tenim ganes d'anar a les nostres cases i escoltar la veu del cor, perquè aquesta nit, majestats, el que tenim aquí és un gran cor, que bateguen la cultura, que bateguen el respecte, que bateguen els valors. Es impensable que una noche como esta haya niños y niñas en el mundo que no puedan legítimamente aspirar a tener una noche mágica de ilusión y esperanza. Nosaltres ho tenim. I tenim més enllà dels idiomes. El que tenim és el cor. El que tenim és el que ens vol dir aquesta ciutat. I us volem dir que volem la il·lusió i l'esperança de tothom i que hem fet les coses com toquen. Us demano que porteu a totes les cases que estan obertes aquesta nit un llibre per continuar creixent, per tenir més valors, més cultura. I volem també que penseu que aquests nens i nenes han fet els seus deures. Els deures de poder créixer, els deures de tenir no tan sols una infància estimada, sinó una oportunitat de futur. I us demanem així oportunitats i nosaltres les aprofitarem. Per tant, crideu amb mi, visca la Fada Ondina, visca el mag Mallinet, visca els Reis d'Orient, visca les nenes i els nens de Cornellà, visca Cornellà, visca la nit de Reis. Endavant! Uau!
se'n va el mag Maginet i se'n va la fada Ondina, però, amics i amigues, això no s'ha acabat. Això és el començament. Ha parlat l'alcalde de Cornellà, ha parlat el rei Gaspar, i ens han dit moltes coses. Ara, els Reis de l'Orient són dins de l'Ajuntament per fer un got d'aigua, menjar una mica de tortell de Reis, recuperar forces i seguir la cavalcada fins més tard a les 10 del vespre. Que ningú no marxi, que encara els veurem d'aquí un quart d'hora. Tornaran a sortir. Un aplaudiment, Cornellà! Uau! Anem a veure els nens com ho han viscut. Anem a parlar amb alguns nens que hagin pogut saludar els Reis de l'Orient. Aquesta senyora. Senyora, què tal? Molt bé. Com es diu vostè? Jo me dic Maria. Maria, però estaves a primera... No passa res. Estaves a primera línia de mar. Maria, però que has saludat els Reis? Ai, molt... Qui ha saludat? Ai, te lo dic. Sí. El negre. El rei Baltasar, que sou amics. Que el coneixes d'altres anys. La iaia Maria, que porta una boina que m'encanta, que sembla que vingui de Leningrado. M'encanta la iaia Maria. I tu, què tal? Com et dius? Tomàs. Què tal, Tomàs? Bé. Has saludat els Reis? Sí. A quin? El Melcior? El Gaspar? El Gaspar. Sí? T'ha agradat? Sí. Que bé. A veure, aquests nens que han parlat. Mira, aquest nen d'aquí, tu com et dius? Noel. Noel, però tu quants anys tens? 7. Però tu ets de Cornellà de sempre? Sí. Que estàs amb el pare? Sí. I estaves aquí davant de tot, no? T'ha fet il·lusió? Sí. Quin rei t'ha vingut a saludar? El rei Melcior? El Gaspar El rei Gaspar? i el Baltasar. I t'han donat la mà? Sí. I què t'han dit? Que no... No saps, de l'emoció. Els tenies a davant, no? Sí. Tu què els hi demanes aquest any? Una pilota. Una pilota. I l'Òscar també, li demanem a l'Òscar a veure què demana, que no sé si va amb la Maria, l'Òscar també. Val. Escolta, una pilota de futbol? Sí. Molt bé. I tu qui ets? Jimena. Hola, Jimena, com estàs? Bé. Però estaves aquí davant. Has saludat els Reis? Sí. A quin? A tots. A tots tres! Mare meva, la Jimena, que ha saludat a tots tres Reis de l'Orient. Que guapo, no? I han pujat per l'escala. Fantàstic, no, Jimena? Sí. Estàs contenta? Sí. Estàs emocionada? Sí. Estàs il·lusionada? Sí. Estem molt contents. Dani, una mica de música de nit de Reis, que soni. Han arribat els Reis de l'Orient a Cornellà. Hola. Però tu qui ets, tu? El Pol. Pol, quants anys tens, tu? 11. 11. Tu quin curs fas? 6è? 6è, sí. Tu ets un tio ja gran, Sí. Portes un anorac de color blau marí i una bufanda i un barret de llana de color marrón, que això combina molt, Sí. Això, t'ho has triat tu o qui et fa l'outfit? No sé, és que és el que tinc que més abriga. Bueno, però és que et queda molt bé, I has vingut sol? Què? Has vingut sol? No, Amb qui? amb el meu pare i la meva mare. Home, estàs content? Sí, 11 anys és una edat ja de molta responsabilitat, no? sí, Però veure els Reis al·lucina a tothom. sí. Molt bé, que vagi molt bé. Guapos. A veure, mira aquesta nena. Què tal? Què tal? Ets la mare d'aquesta nena? Sí, ella volia parlar amb tu. Hola, com et dius? Olaya. Olaia. Quants anys tens? 2. 2 anys, Olaia. Estàs contenta? Quan és el teu aniversari? Digue-li. De enero. El 7 d'enero és el teu aniversari. I has saludat els Reis? Sí. Sí. Qui t'ha donat la mà? El rei Melcior? Sí. El Baltasar? Qui és aquesta? La iaia? La iaia què? La iaia no, la tieta àvia. La tieta àvia. Aquest càrrec és nou. M'agrada molt. Tieta àvia, no? Què tal estàs? Clar, molt bé. Estau aquí a primera línia, fantàstic. Molt bé, anem a parlar amb més gent aquí baix. Estem encantats, els Reis estan prenent un refrigeri. M'han dit que una mica de pa amb tomàquet, una mica de tortell de Reis. Hola! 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 Com estàs? Bé. Què tal? Bé. Tu com et dius? Alba. Alba, quants anys tens? 8. I tu has vingut sola? No. Amb taxi? No. Amb què? Amb els meus pares. Però a peu? Tu vius aquí a Cornellà? Sí. I estàs contenta? Sí. Qui és aquest?
El meu amic, I com es diu? Leo. És futbolista. Sí, Juga a futbol amb qui juga? Amb el Fontsanta. sí. Tu jugues a futbol? Sí. Leo, quants anys tens? 8. És guai, no? Està a primera línia? Sí o no? Però a qui has saludat tu? Els 3. Els 3 reis! I els has donat la mà? Però això és un privilegi, això és un lujo! I tu qui ets? El Martín, I ets amic d'ella o germà? el Mic, Molt bé. I quants anys tens? 8. Tu què demanes als reis? Una mica de tot. Una mica de tot, eh? Una mica de videocònsol, una mica del FIFA 26, una mica de llibres, una mica de joguines, de roba, algo de diners per estalviar per la Setmana Santa, el típic, lo normal, no? Sí, Has vingut sol? no, Amb qui? amb els meus amics i amb els meus pares. Els teus pares qui són? Com es diu el pare? Rafa, És aquest del barret de color verd? sí, I ella? la Raquel. La Raquel és aquesta noia d'aquí que porta aquest superanorac de la Molina Masella? Sí, La mare té fred, no? sí, La mare porta un equipament d'anar a esquiar a Baqueira, Baret, sí o no? sí. Uau, quin anorac que porta la mare amb aquest color. És color de mandarina de la nevera. A veure, la mare, què porta? Porta doble forro, tèrmic, això és bo, això és de la Roca Village. Això ja és en sèrio, poca broma, Hola, com esteu? Sou d'aquest grup de pares i mares? Sí. I esteu vinculats a què? A escola, a barri, a amics? Amics i del barri i dels col·legis dels Pins. Quin barri? D'aquí al centre? Com et dius? Evelyn. Evelyn, t'has posat una fantasia aquí. Tu ets mare d'aquí? Alba. És que l'Alba és molt divertida, I guaita, que guapa, és com d'anunci, no, aquesta nena? L'Alba està més contenta que tot, amb el seu amic del futbol, l'altre amic, i escolta'm, i ara, què feu ara? Quan marxa la cavalcada, què acostumeu a fer? A casa. Cadascú a casa seva o tots a casa d'algú? No sé. Igual quedeu, no? Igual quedeu tots. Potser. A casa d'aquesta mare que porta l'anorac xulo, que segur que té torrons encara. Raquel. Menjar una mica d'arròs condé. Jo té aquell pare quina bossa porta per recollir carmels, La primera que mos he encontrat. Molt bé, molt bé. Escolta'm, estàs contenta? Molt. Molt bé. Una mica de música de Reis, Dani, una mica de música! Hem conegut a l'Alba, que és una nena molt guapa i que riu tota l'estona i que és més feliç que una anís, sí o no? És que estem contents. És que és per això els Reis venen, perquè nenes i nens com tu estigueu així de contents, Alba. És així. Va, que estem molt contents. Estem aquí. Hola, què passa, què passa? Com et dius? Mia, Mia, què més? Jurado. Has vingut sola? No, amb les meves amigues i la meva mare. Les teves amigues, la Mia Jurado, que porta un barret de llana super fashion, amb una borla super elegant, no, Mia Jurado? Sí, Estàs contenta? sí, Tu tens una edat ja. sí. Quants anys? 11. 11. Fas sisè? Sí, És que sisè és al final d'una època, no? L'any que ve farem primer de l'ESO. sí, Et fa il·lusió lo dels Reis, sí. És que és molt maco, moltes gràcies, Mia. ¿A quién me he dejado? Diu, te has dejado aquellas dos, diu un pare. Aquest pare ha vingut a dir-me, te has dejado aquellas dos que sean un poco famosas y salgan por la tele. ¿A cuáles? ¿A cuáles? Aquestes dos. Però qui sou vosaltres? Tu com et dius? Daniela. Daniela, amb la teva mare al costat. On és la mare? Molt bé. I aquesta qui és? Lucy. Esteu contentes? Sí. Quants anys teniu? 11. 11. 11, 6, també, no? Però fa il·lusió o no? A qui heu saludat? Els 3. Els 3 reis! Mare meva, t'està gravant qui és aquest senyor? El seu avi. El teu avi, com es diu? José María. A l'avi José María, que ha vingut a buscar-me, ha dit, t'has dejado aquelles dos com si no m'hagués deixat ningú més. I l'avi José María, que està més content que unes Pasques. Que no ho veus, l'avi José María, que és més feliç que tot, sí o no? Va, vinga, una mica de música als Reis de l'Orient, que està a dalt de l'Ajuntament. Estem encantats de la vida. Ole! Xoca-la. Anem a parlar amb aquelles noies d'allà que també estan molt contentes. Hola, hola, com et dius? Paula. I tu? Noa. I tu? Alicia. Però Alicia, a qui has saludat tu? A qui? A la fada Udina. A la fada Ondina, l'amiga de la natura del Llobregat. Però i els Reis? A quin rei has saludat? A la fada Udina
Odina i el Mamà i el Baltasar. El Baltasar, el rei Baltasar. I tu? A la fada Odina, el Mamà Ginet i el Melchor. M'encanten aquestes nenes. I tu qui ets, has dit? Noa. Tu ets la Noa? Sí. Com estàs? Bien. Una mica nerviosa, il·lusionada, emocionada. I has vingut sola o amb taxi? Amb els pares? Sí. Aquest és el pare teu? Sí. Com es diu el pare? Ella lo sabe mejor. Com es diu el pare? Carlos. El Carlos. Carlos, quines filles més guais. Estan felices com una nit. Felicitats. Estem contents. Anem a parlar amb aquelles noies de l'altra banda. Tu també. Tu qui ets, tu? Jo sóc el Víctor. Tu ets el Víctor. Quants anys tens? 10. Home, Víctor, com estàs? Bé. Has vingut sol? No, he vingut amb el meu tiet, la meva tieta i la meva mare. El tiet és aquell allà darrere? Com es diu el tiet? Xavi. Tu jugues a futbol? Sí. El Xavi fa cara de ser mig entrenador, eh? I entén, no, de futbol? Sí. La posició és d'entrenador, eh? Escolta'm una cosa, i com ho has vist tu, que ets un tio tan sèrio? Què? Quan dic sèrio, que ets un tio responsable, tu no? Sí. Com t'has portat aquest any? Molt bé. I què has demanat? Una mica de tot. Una mica de tot. Lo típic. Joguines, roba, botes de futbol, pilotes, menjar, felicitat. I pel teu tiet què li has demanat? Res. Ja. Això, clar, llavors això té conseqüències. Bueno, salut. Una mica de salut per ell una mica de salut, que no es tossegui, i tu ja tot a regalos a fondo. Sí. Molt bé. Tenim els Reis de l'Orient ara mateix a dalt de l'Ajuntament prenent un refrigeri. De seguida tornaran a sortir. Estem en directe, anem a parlar amb aquelles noies d'allà. M'encanten aquelles 3 noies. Atenció, les influencers de Cornellà, 3 amigues que tenen entre les 3 4.500.000 seguidors a Instagram. Anem a parlar amb elles. Comencem amb tu. Tu com et dius? Llúcia. Llúcia, home, i tu? Lídia. Lídia. Elena. I vosaltres, Llúcia, sou de Cornellà? Sí. De tota la vida? De tota la vida. Llúcia, tens la veu una mica presa, una mica constipada. No, és que he cridat per... Has cridat pels Reis. Has saludat algun dels 3? Els 3. Tu, Llúcia, tu en saps, no?, d'anar pel món? Sí. Quants anys tens tu? 19. 19 vol dir que estudiem, què estudiem? Un cicle. Un cicle superior de què? De perruqueria canina? No. No, d'higiene bucal. D'educació infantil. Home, molt bé. I aquest qui és? Soy el Pavel. Què passa, com estàs? Molt bé, i tu? Són amigues teves? Sí. Vale. I tu has dit que et deies? Lídia. Lídia, què tal? Estàs així super fashion, amb un outfit molt elegant, amb un abric negre impecable, amb una bufanda de color gris. Aneu iguals molt mones, eh? Què tal? Molt bé. Passen els anys, però qui és? La teva mare? Que amb una mare així jo també faria educació infantil, eh? Segur, segur. Com es diu la mare? Anna. Anna? Pues està més feliç que Déu, goita-la. Hola, Anna, com estàs? La mare de la Llúcia. Sí, la mare de la Llúcia. Bueno, Anna, però no li treguis el protagonisme, que no passa res, Anna. D'acord, una foto, diu ella. Tu com estàs? Molt bé. Què estudies, tu? També educació infantil. Molt bé. I tu també? No. Què fas? Jo polítiques. Val. Doncs està al món perquè surtin polítics bons, no? Una mica ens fa falta. I aquesta gent de la parròquia són amigues vostres, aquesta colla de darrere? Qui són aquestes? Som d'un esplai. De quin esplai? Del millor. A l'esplai voleibol. Tothom s'apunta. Esplai voleibol? Sí. Voleibol? Voleibol. A l'esplai voleibol! Totes elles eren nenes de l'esplai i ara ja s'han fet grans, són monitores. Les monitores de l'esplai voleibol, super fashion totes, super de disseny, super guais, eh? Del Cornellà guapo, no, Llúcia? Sí. Val. Què tal el Nadal, les festes en general? Molt bé. Has fet cagar el tió? Ui, sí. Has sortit amb els amics i les amigues? Sí. Fins a altes hores de la matinada? Sí. La teva mare ho sap? Sí. Doncs ja està. Ja està. Què demanes als Reis, tu? Vale, gràcies. No, no ho sé. No has demanat res? No has fet carta? No. Però si ara... Helena, tu què has demanat? Tens la carta? La puc llegir? Clar que sí. La puc llegir? Clar. Tu ets l'Helena què, Helena? Rodríguez. Hola, sóc l'Helena Rodríguez. Me porto bien a ratos.
Y a ratos no tengo por qué explicar mis cosas. Carta als Reis. Demano aquest any una mica de pau i amor al món. Que això sembla que sigui un tòpic i és el que més falta fa, Helena, no? L'alcalde ens ha parlat dels nens i nenes que no tenen reis i ens venen al cap els nens i nenes d'Ucraïna, els nens i nenes de Gaza, els nens i nenes de tants llocs, no? També demana salut a tota la gent que estimo i els que no estimo, també. I després, i per tancar, aquí en Pequeño Comité, un iPad. L'iPad seria com una pantalla, diguéssim, eh? Una tablet. I t'has portat bé? Moltíssim. Tu què estudies? També educació infantil? Sí. Vale. I creieu, les altres monitors, creieu que s'ha portat bé? Qui és la teva germana? A veure, que baixi la germana de l'Helena. Rodríguez, no, també? Hola, com et dius tu? Cèlia. Cèlia, com estàs? Molt bé. A l'esplai voleibol. Sí, també. Però sou tot un col·lectiu. Aquella de la bufanda de quadros, de colors, qui és aquella? La Nora també, ja parlem amb la Nora. Escolta'm una cosa, t'has portat bé? Sí, Què estudies? educació primària. Molt bé. Us deixo un moment. Ja surten els Reis de l'Orient, surten aquests moments del Bernadet. Música, música de Reis, Dani. Surt el mag Maginet, la fada Ondina, el Bernadet, el Melquíades, el rei Melcior, el rei Gaspar i el rei Baltasar. Abren regalos, se respira paz y hay una estrella iluminando el cielo. Hoy sueñan los niños con lo que vendrá. 12 campanas volver a empezar. La mesa puesta, el corazón sincero. Y ahí estás tú, llenándolo todo de luz. Magia que ha venido, magia que ha llegado. Suerte de esta vida que nos ha tocado. Magia cuando miro y te tengo al lado, hecho con tus sueños. Hoy todo ha empezado, hecho con tus sueños. Hoy chocan las copas de felicidad, cuentan historias de algún tiempo atrás, bailan los sueños sobre los tejados. Y hoy que lo imposible se puede alcanzar y que cada paso quedará